Hola, torno a ser aquí perquè ahir vaig veure un vídeo que, bueno, em va posar les piles d'una forma però brutal. És un noi que parla sobre les llibertats individuals de les persones, com les hem perdut i que, a més, com a sobre aplaudim que ens les treguin. I ho vaig trobar excepcional. Parla molt de 1984, aquell llibre brutal, màgic, que tots ara mateix tenim molt present. Què passa? Que de seguida em va venir al cap allò per exemple, de com els polítics ens diuen barbaritats gilipollades i, escolta, no fem res, no, sí, està bé, està bé. Com, per exemple, la de Colau. La de Colau ve i ens diu que Barcelona està bruta perquè fa calor. Vull dir, hi ha una gilipollada més gran que aquesta? No, però no passa res. La patètica aquesta, la imbècil aquesta ho diu i no passa res. Vés-te'n a la merda, Ada, vés-te'n a la merda. O en Pedro Sánchez diu que no podem parlar de referèndum perquè hem de parlar de temes propers. Pedro, diré una cosa. Vete a la mierda, Pedro, vete a la mierda. El referèndum, evidentment, ja no és proper, perquè ara el que és proper és aconseguir la independència, perquè el referèndum ja va passar l'1 d'octubre fa molts anys, te'n recordes? Que ens vau atonyinar. I així, una darrere de l'altra. Ens diuen barbaritats i nosaltres no sortim del carril. Llavors, si surts del carril, ets un exaltat, perquè això és el que volen. Fan servir aquesta paraula de forma... és maligna, ser un exaltat, perquè és el que no volen. No volen que ens exaltem. El Tardà diu que no sortim al carrer, que no serveix de res sortir al carrer. Vés-te'n a la merda, Tardà. Ets un cabron, Tardà, ho ets. Què passa? Que llavors, si ets un exaltat, no estàs a favor del diàleg. No estem a favor ja del diàleg, perquè ja hem passat per tot això. I el que no volem és que ens preneu més al pèl. A veure si ho enteneu. I el que necessita aquest país és més exaltats. El que necessita és més força, que és justament el que els polítics no volen.